Aquestes són les mans de la Pilar, capaces d'emocionar, de treballar i treballar, d'acompanyar, d'ensenyar. Unes mans que, com les teves, tenen també un altre poder. Ajudar unes altres mans a acabar amb la pobresa, la fam i la injustícia. Frenar la desigualtat està a les teves mans. Uneix-te a Mans Unides.